Calcula el perímetre i l'àrea de... Primerament mirem la figura, tenim un quadrat, un rectangle i un triangle. L'àrea d'un quadrat, recordem que és x per x, que és x al quadrat. La del rectangle és base per altura, és a dir, y per z. I la del triangle és altura per base partir per 2. Per tant, z per t partir per 2. Aleshores, fixem-se que ens falta posar les unitats centímetres quadrats i centímetres quadrats. Aleshores, l'àrea de la figura total és la suma del que hem obtès abans, és a dir, x al quadrat centímetres quadrats. Després més y per z centímetres quadrats. I després més z per t partir per 2 centímetres quadrats. Ara hem obtès l'àrea, però ens demanen el perímetre també. El perímetre sabem que és la suma de tots els costats. Anem a veure. Aquí tenim un costat, que és una x i una x. Per tant, el perímetre del primer és 3x. D'ací és y més 2y, i aquest trosset d'ací, que és z menys x, més, hem dit, z menys x. Aleshores, d'ací tenim més t, i d'ací més p. I ara hem de fer que la suma. A veure, 3x menys x més 2y més t més p. El coeficient d'ací és 3 i d'ací és menys 1. Aleshores ens queda 2x més 2y més t més p. I no oblidem de posar les unitats. Com ens estan parlant de perímetre, estem parlant de centímetres.